Bueno, porto gairebé 2 hores i mitja pujant, uns 24 quilòmetres, encara ens en queden uns 15. Estem a uns 1.900 metres d'alçada, encara queden 1.000 més fins al cim. Aviam si ho aconsegueixo. De moment bé, bueno, el camí es deixa fer. Suposo que a partir d'aquí la cosa es complicarà. Fresca i bueno, aquí el paisatge ja ha canviat, ja no tenim arbres, com podeu veure. Típic paisatge pelat del Pirineu. Bueno, anem cap al Puigpal. Bastant per sobre del temps previst i ara a sobre, bueno, he punxat. Faré una aproximació i, bueno, a veure la decisió si ho féssim o és un xoc del temps.
després de 7 hores, 70 quilòmetres i moltes històries per culpa d'una càmera defectuosa del Decathlon, per fi arribat, amb més pena que glòria, però bueno, ja ho tenim.